36 preguntes i respostes. Jo sóc l'Olga i això és Català Pràctic. 1. Com et dius? Com et dius? Em dic Mariona. Em dic Mariona. 2. Quants anys tens? Quants anys tens? Tinc 36 anys. Tinc 36 anys. 3. D'on ets? D'on ets? Soc de Sabadell. Soc de Sabadell. 4. On vius? On vius? Visc a Vic. Visc a Vic. 5. Quan fa que vius aquí? Quan fa que vius aquí? Només uns mesos. Només uns mesos. 6. De què treballes? De què treballes? Soc perruquera. Soc perruquera. 7. On treballes? On treballes? Treballo en una botiga. Treballo en una botiga. 8. Quin horari fas? Quin horari fas? De dilluns a divendres. De dilluns a divendres. 9. A quina hora et lleves? A quina hora et lleves? A 6:45. A 6:45. 10. Què fas al cap de setmana? Què fas al cap de setmana? Gaudeixo amb la família. Gaudeixo amb la família. 11. Quins idiomes parles? Quins idiomes parles? Parlo català i castellà. Parlo català i castellà. 12. Tens parella? Tens parella? Sí, estic casada. Sí, estic casada. 13. Tens fills? Tens fills? Sí, tinc una filla. Sí, tinc una filla. 14. Què has estudiat? Què has estudiat? Vaig estudiar medicina. Vaig estudiar medicina. 15. Quants germans tens? Quants germans tens? Tinc una germana gran. Tinc una germana gran. 16. T'agrada la teva feina? T'agrada la teva feina? Sí, m'agrada força. Sí, m'agrada força. 17. Quina hora és? Quina hora és? És 7:15. És 7:15. 18. T'agrada viatjar? T'agrada viatjar? Sí, molt. I a tu? Sí, molt. I a tu? 19. On és el bany? On és el bany? Al fons a la dreta. Al fons a la dreta. 20. Què vol dir això? Què vol dir això? Vol dir sortida. Vol dir sortida. 21. Em pots ajudar? Em pots ajudar? Amb molt de gust. Amb molt de gust. 22. Quines aficions tens? Quines aficions tens? M'agrada llegir i anar a passejar. M'agrada llegir i anar a passejar. 23. A quina hora comença? A quina hora comença? D'aquí a 10 minuts. D'aquí a 10 minuts. 24. Quin preu té? Quin preu té? Són 49 euros. Són 49 euros. 25.
Quant costa? Quant costa? Costa 25 euros. Costa 25 euros. 26. Quin esport fas? Quin esport fas? Faig ioga i jugo a tennis. Faig ioga i jugo a tennis. 27. Quin temps fa? Quin temps fa? Ara mateix fa força fred. Ara mateix fa força fred. 28. Què fas avui? Què fas avui? Vaig al curs de català. Vaig al curs de català. 29. Què vols prendre? Què vols prendre? Una copa de vi negre. Una copa de vi negre. 30. Què et ve de gust? Què et ve de gust? Una amanida verda. Una amanida verda. 31. Què et sembla? Què et sembla? Em sembla molt bé. Em sembla molt bé. 32. Quin dia és demà? Quin dia és demà? Demà és dimecres. Demà és dimecres. 33. On vas néixer? On vas néixer? Vaig néixer al Marroc. Vaig néixer al Marroc. 34. Com et trobes? Com et trobes? Més bé, ja no tinc febre. Més bé, ja no tinc febre. 35. On vas? On vas? Vaig agafar el tren. Vaig agafar el tren. 36. Qui ets? Qui ets? Soc la professora. Soc la professora. Repassem les 36 preguntes i respostes. Com et dius? ¿Cómo te llamas? Em dic Mariona. Me llamo Mariona. ¿Cuántos anys tens? ¿Cuántos años tienes? Tinc 36 anys. Tengo 36 años. D'on ets? ¿De dónde eres? Soc de Sabadell. Soy de Sabadell. On vius? ¿Dónde vives? Visc a Vic. Vivo en Vic. Quan fa que vius aquí? ¿Cuánto hace que vives aquí? Només uns mesos. Solo unos meses. ¿De què treballes? ¿De qué trabajas? Soc perruquera. Soy peluquera. On treballes? ¿Dónde trabajas? Treballo en una botiga. Trabajo en una tienda. Quin horari fas? ¿Qué horario haces? De dilluns a divendres. De lunes a viernes. ¿A quina hora et lleves? ¿A qué hora te levantas? A 7:15. A las 6:30. Què fas al cap de setmana? ¿Qué haces el fin de semana? Gaudeixo amb la família. Disfruto con la familia. Quins idiomes parles? ¿Qué idiomas hablas? Parlo català i castellà. Hablo catalán y castellano. ¿Tens parella? ¿Tienes pareja? Sí, estic casada. Sí, estoy casada. ¿Tens fills? ¿Tienes hijos? Sí, tinc una filla. Sí, tengo una hija. ¿Qué has estudiat? ¿Qué has estudiado? Vaig estudiar medicina. Estudié medicina. ¿Quants germans tens? ¿Cuántos hermanos tienes? Tinc una germana gran. Tengo una hermana mayor. T'agrada la teva feina? ¿Te gusta tu trabajo? Sí, m'agrada força. Sí, me gusta bastante. Quina hora és? ¿Qué hora es? És 7:15. Son las 7:15. T'agrada viatjar? ¿Te gusta viajar? Sí, molt. ¿Y a tu? Sí, mucho. ¿Y a ti? On és el bany?
¿Dónde está el baño? Al fons a la dreta. Al fondo a la derecha. Què vol dir això? ¿Qué quiere decir esto? Vol dir sortida. Quiere decir salida. ¿Em pots ayudar? ¿Me puedes ayudar? Amb molt de gust. Con mucho gusto. Quines aficions tens? ¿Qué aficiones tienes? M'agrada llegir i anar a passejar. Me gusta leer e ir a pasear. ¿A quina hora comença? ¿A qué hora empieza? D'aquí a 10 minuts. Dentro de 10 minutos. Quin preu té? ¿Qué precio tiene? Son 49 euros. Son 49 euros. ¿Quant costa? ¿Cuánto cuesta? Costa 25 euros. Cuesta 25 euros. Quin esport fas? ¿Qué deporte haces? Faig yoga i jugo a tenis. Hago yoga y juego a tenis. Quin temps fa? ¿Qué tiempo hace? Ara mateix fa força fred. Ahora mismo hace bastante frío. Què fas avui? ¿Qué haces hoy? Vaig al curs de català. Voy al curso de catalán. Què vols prendre? ¿Qué quieres tomar? Una copa de vi negre. Una copa de vino tinto. Què et ve de gust? ¿Qué te apetece? Una amanida verda. Una ensalada verde. Què et sembla? ¿Qué te parece? Em sembla molt bé. Me parece muy bien. Quin dia és demà? ¿Qué día es mañana? Demà és dimecres. Mañana es miércoles. On vas néixer? ¿Dónde naciste? Vaig néixer al Marroc. Nací en Marruecos. Com et trobes? ¿Cómo te encuentras? Més bé, ja no tinc febre. Mejor, ya no tengo fiebre. On vas? ¿A dónde vas? Vaig a agafar el tren. Voy a coger el tren. Qui ets? ¿Quién eres? Soc la professora. Soy la professora. Si t'ha agradat aquest vídeo, regala'm un m'agrada, subscriu-te al canal si encara no ho has fet, activa la campaneta per rebre notificacions. El teu suport és molt important per mi i pel canal. Jo sóc l'Olga i això és Català Pràctic.